La Fundació Comerç Ciutadà, una institució privada i sense afany de lucre creada el 2004 per reforçar el paper de l'associacionisme comercial d'àmbit territorial, ha presentat aquest dijous a Terrassa el seu Observatori dels Centres Urbans. Es tracta d'un projecte per conèixer i establir un seguiment dels patrons dels fluxos de persones dins les àrees comercials dels centres urbans de Catalunya. Permet tenir dades vives, de forma corrent i continuada en el temps per detectar tendències, canvis i impactes. Ens han canviat els escenaris, ens ha canviat la conjuntura, ens ha canviat la manera de comprar, ens ha canviat els gustos del consumidor i hem de tirar endavant amb aquests coneixements que tenim. L'Observatori vol generar i transferir coneixement estratègic, també comprendre com funcionen i com s'estructuren els centres urbans, posar en valor aquests espais i impulsar la investigació. Alhora, pretén treballar amb els agents del territori, generar sinergies i impulsar plans d'actuació de millora i gestió. Gràcies a accions, a estudis com feu vosaltres a les fundacions, doncs ens és molt útil per tenir aquesta informació per poder seguir aplicant polítiques de la ciutat i continuar treballant plegats. El que fa la Fundació Comerç Ciutadà amb la seva aposta per aportar valor i per aportar coneixement, jo crec que és molt, molt important. És aportar coneixement, és aportar dades, és aportar informació per poder analitzar el que està passant i per poder prendre decisions i sobretot per fer polítiques públiques que vagin en la línia de preservar doncs, aquest sector econòmic. La Fundació Comerç Ciutadà es proposa ampliar el nombre de ciutats que hi participen, actualment són 8, i implicar els ajuntaments en els estudis que fan, així com crear una taula de comerç més professionalitzada amb la participació de tots els agents públics i privats.